Bona nit, gràcies per ser aquí. Informats i no conformats, som dijous 23 de juliol del 26. Un quart de galbes. Les notícies del dia amb Jordi Galbes, l'os de la música. Alejandro Fernández, el líder del PP a Catalunya, ha pronosticat que Junts es dissoldrà o que es podria dissoldre en els propers 2 o 3 anys. La situació política de Junts, encaixonats entre el PP, Vox i Aliança per una banda i encaixonats també entre el PSC i Esquerra Republicana per l'altra, viu ara uns moments difícils. Per Fernández són moments crítics. Junts, el partit hereu de Convergència, que al seu torn, Convergència, és el partit hereu de la Lliga de Francesc Cambó, en realitat té els dies comptats o és una fantasia d'Alejandro Fernández? Ara en parlarem. El que sí que és una fantasia és l'explicació que ha donat avui José Luis Rodríguez Zapatero. Avui havia de ser el gran dia de la reaparició pública de l'expresident del govern i ha estat una aixecada de camisa. Ha sortit a la televisió pública espanyola i no ha aportat cap nova informació ni cap nou argument, cap explicació, cap excusa. Això sí, ha deixat clares dues coses per qui l'ha volgut entendre. La primera és que es defensarà judicialment tant com pugui i que s'estima molt el Partit Socialista, que Zapatero s'estima molt Pedro Sánchez i que s'estima molt l'actual plana major del partit, però que és clar que si el deixen sol, ell té informació sobre la PSOE com per parar un tren. No ho ha dit de manera grollera com ho va dir l'Ábalos, però els principals polítics socialistes han entès el missatge, han entès l'amenaça perfectament. I avui Joan Marc Pesada ens parlarà de la bona notícia del dia. L'actualitat de Catalunya i del món i de Catalunya bateguen amb força. Els líders regionals del PP són com una mena de governadors civils i, per tant, els escullen a Madrid res de democràcia interna. No fan ni la comèdia ni la hipocresia que fan els altres partits de fer unes eleccionetes que estan totes ja previstes. No. El líder del PP a Catalunya és escollit amb el ditàs, amb el gran dit, pel gran Manitou, pel gran Kefe indi, pel padrí de la màfia, en aquest cas Alberto Núñez Feijóo. Abans es veu que Feijóo no s'entenia gaire amb l'Alejandro Fernández, però ara es veu que sí, que ja s'han entès, que ja s'han fet amics, i ha estat ungit i ara en Fernández és l'home del PP a Catalunya. I com que el nostre país està en ple procés de castellanització a tota castanya, gràcies al manteniment efectiu del 155, a la substitució poblacional dels catalans, gràcies a la persecució eficaç contra la llengua catalana, el fet és que el PP ja somia en tornar a tenir els vots que havia tingut en temps d'Alejo Vidal Quadras. Sí, amb l'Alejo de la dinastia dels Vidal Quadras. Un senyor que fixeu-vos, era catedràtic de física atòmica i que va canviar la investigació científica per la política. És una cosa que ja ens diu de manera força objectiva quina mena de personatge és. Siguis independentista o siguis espanyolista, un senyor que deixa les lleis de la termodinàmica per la legislació del jutge Marchena és com a mínim un imprudent i un vanitós. El PP, en temps de Vidal Quadras, què volia? Doncs volia heretar de Jordi Pujol. Volien que després de s'acabés el pujolisme, el PP fos el partit
important Catalunya, el partit de la dreta a Catalunya. El PP català pensa des de fa anys i panys que, com que l'espanyolisme sempre acabarà imposant-se a Catalunya, quan el pujolisme o els fills del pujolisme facin figa, les persones de dreta, encara que siguin catalans, acabaran votant el PP, com passa a Mallorca o com passa a Galícia. I en això és el que n'està pensant segurament Alejandro Fernández quan assegura que Junts té un futur negre. Quan assegura que en 2 o 3 anys Junts es dissoldrà com es dissolen les manifestacions ecologistes quan els pares han d'anar a recollir els fills a la llar d'infants. El davall Convergència es va transformar en Junts perquè el fals independentisme li donava oxigen electoral. Perquè, com va dir Artur Mas, preu per preu sabates grosses, però que un cop s'ha vist que allò va ser per part dels polítics, no pas per part de la gent, per part del poble no, però per part dels polítics allò va ser una ensarronada. Doncs per això mateix en Fernández ara pensa que el que ha de passar necessàriament és que Junts es dissolgui com un verí en un got de llet de vaca. Això és possible, això és versemblant. La qüestió és interessant, però no és si això és veritat la millor pregunta, sinó si això és el que tenen els polítics al cap. En aquest cas, els polítics del PP, de Junts i d'Aliança Catalana. Si hi ha una pinça estratègica entre PP i Aliança per devorar el partit de Carles Puigdemont i per quedar-se els votants que encara tenen, els votants que encara tenen el fetge d'anar a votar. Fernández vaticina l'autodestrucció del separatisme radical després dels darrers fracassos electorals. I és que una cosa és clara. La gran diferència entre el PP i Aliança i Vox, aquests partits per una banda i Junts per l'altra, és que els seus votants estan satisfets amb el que voten. I, en canvi, els votants de Junts no estan gens contents amb Junts. Quan Junts va sortir de l'armari, us en recordeu aquell temps quan Artur Mas un bon dia es va abraçar fraternalment amb David Fernández de la CUP davant de les càmeres, els convergents i els postconvergents, la dreta, l'esquerra, tot Catalunya. Vaja, doncs aleshores semblava que el partit d'en Mas tenia el més feliç dels futurs, dels horitzons. Fins i tot l'Agustí Colomines somiava en fer una OPA a Esquerra Republicana i que Junts i Esquerra fessin un sol partit, això sí, amb la simbologia republicana d'Esquerra, però que qui tallés el bacallà fossin els dirigents de Junts. Però no hi ha hagut pitjor decepció que el que tenen avui vull dir que no hi ha hagut pitjor decepció que la que tenen avui els votants de Junts. Perquè els votants d'Esquerra, que encara n'hi ha, també saben que els han enganyat, que els han manipulat, però almenys ells tenen encara el somni, la fantasia, que estan lluitant contra l'alfeixisme, tenen aquesta imaginació, tenen que l'ultradreta recula cada vegada que ells surten al carrer i que estan aturant el feixisme, el canvi climàtic i que gràcies a ell Oriol Junqueras demostrarà que no hi ha cap diferència entre governar Sant Vicenç dels Horts i governar Catalunya. Em direu, és molt poc, sí, és molt poc. Però és que els votants de Junts no tenen ni aquesta fantasia al cap. Tenen, això sí, els de Junts tenen la vella dorment del bosc, un home ajagut a Waterloo, està allà que jeu, que badalla, que dorm, que es desperti una mica però es torna a dormir. Un home desanimat, entotsolat, un home que només pensa en ell mateix. Perquè ni pren decisions polítiques ni les deixa prendre. Perquè no plega ni deixa que el facin plegar. Aquí també s'ha de dir que no ha plegat ningú de la cúpula política del processisme. Totes aquestes patuns, totes aquestes persones importants que continuen predicant, que continuen dient que tenen molta raó després del fracàs polític que ha estat el procés independentista.
Ahir fins i tot en Lluís Llach va tornar a predicar davant d'un micròfon i va explicar batalletes de senyor gran que ara com ara en aquest punt no tenen cap transcendència. Alejandro Fernández diu que la sociovergència s'acaba. Sobretot per la part de Vergència, de Junts, perquè Salvador Illa és la doble moral, és la mentida política sense cap desvergonyiment. És el buit total, Salvador Illa. Però és que Carles Puigdemont és l'absentisme laboral, és la inoperància, és la lletera del conte que continua plorant davant de la llet vessada i veu que ja no podrà construir castells en l'aire. Però no se'n va a casa. Per molt que Puigdemont i els seus es rendeixin cada matí, tarda i nit, el PP ja ha deixat clar que no permetran que hi hagi un altre 1 d'octubre. Pensen fer tot el possible per destruir Junts i Esquerra perquè perdin la seva representació electoral. Pensen canviar la llei electoral o canviar el cos electoral, és a dir, els votants. La substitució poblacional és, en aquest sentit, una qüestió central. Carles Puigdemont ha denunciat Espanya davant la Comissió Europea per l'amnistia i preveu tornar coincidint amb l'aniversari del 1 d'octubre, però no sembla clar que això tingui cap incidència política. No pas perquè la gent hagi deixat de ser independentista, no. La gent continua sent independentista i majoritàriament independentista. És que la gent, després d'empassar-se situacions absurdes i doloroses, després de les pallisses dels Mossos d'Esquadra sobre els manifestants independentistes, per exemple, a Urquinaona, doncs la gent, el poble, ha deixat de confiar en Carles Puigdemont i en els seus. I després hi ha la nova oferta electoral, que és Aliança Catalana, que sembla, en la pràctica, una escissió del món convergent. Alejandro Fernández ha mostrat el seu perfil més clar de guàrdia civil i ha perdonat la vida als convergents. No? Diu, com més distensió els ofereixes, distensió vol dir perdó, perquè ell ofereix perdó, Alejandro Fernández. Com més distensió els ofereixes, més xulets es posen. Sembla mentida que hi hagi gent que encara no hagi entès aquest mecanisme que és més senzill que la taula de multiplicar de l'1. També ha dit que és molt probable que Junts es dissolgui en un termini màxim de 2 o 3 anys. Diu, puc equivocar-me, però aquesta és la meva opinió i ho dic amb respecte. Sí, és clar. Quan dius que algú desapareixerà, ho dius amb respecte. I també ha dit que Sílvia Orriols s'acabarà convertint en la lideressa del separatisme a Catalunya. Puigdemont podrà comprovar que és un actor polític del passat, ha dit de manera contundent. Jo diria que si el separatisme és el processisme, si el separatisme és un independentisme purament teòric, purament retòric, un independentisme que només ho és de boca, perquè mai no pugui dur a la pràctica l'autèntica independència de Catalunya, doncs jo crec que podria ser ben bé que Sílvia Orriols fos la lideressa del separatisme. Cosa diferent seria si hi hagués un independentisme autèntic com el d'Irlanda, el de l'Índia o el d'Algèria. Aquesta, en tot cas, és l'aposta i sembla que Fernández veu amb millors ulls Sílvia Orriols que no pas Carles Puigdemont. Però és que jo no crec que ningú vegi amb bons ulls Carles Puigdemont. No és culpa d'en Fernández, tampoc. I en compte la inoperància, els errors constants de Puigdemont, la pregunta és, què espera Puigdemont? Per què? Per dir, nois, no dono per més. Us recordem que ens cal el vostre ajut econòmic per consolidar aquest programa. Feu-vos subscriptors a través de l'aixeta i recordeu que necessitem els vostres comentaris, que poseu el dit cap amunt o cap avall, perquè aquí també s'ha de veure qui no està conforme. José Luis Rodríguez Zapatero ha estat entrevistat per la televisió oficial del règim, per la televisió espanyola de Pedro Sánchez, i ha dit que més enllà de les evidències cal demostrar que ell és culpable. És una mica atrapa'm si pots.
I com es demostren les coses? Penseu que hi ha gent que encara es pensa que l'home no ha arribat a la Lluna perquè no li han demostrat. Clar, si no vols creure que tot allò és veritat, doncs tu pots continuar pensant que l'home no ha arribat a la Lluna. Zapatero ha dit que el codi de conducta que ell va aprovar quan era president i que prohibia expressament quedar-se cap regal de preu, un regal de valor econòmic substancial, doncs ha dit que aquest codi que ell va aprovar és un codi interpretable, que és interpretable com tot en aquest món. És que és l'argumentació del cínic. Perquè quan dius que tot és segons com tu miris, doncs no és veritat. Perquè si el codi de conducta diu que no pots quedar-te les joies que et vas quedar, suposadament, que eren un regal, si aquest codi el pots interpretar de manera que tan aviat et pots quedar les joies com no te les pots quedar, aleshores quin sentit té fer un codi de conducta? Si tot és discutible, discrecional, si tot depèn de com tu miris. Zapatero ha defensat aquest dijous la seva innocència i ha assegurat que ho demostrarà davant de la justícia. Ha dit que ha contradit el seu suposat testaferro Julito Martínez i ha dit que ell entén que l'ataqui perquè és l'estratègia del seu amic, l'estratègia legal. Perquè es veu que les estratègies dels advocats no tenen res a veure ni amb la veritat, ni amb la realitat, ni amb la versemblança, i que tot és un joc de legislació tècnica, i ell el que busca és que el judici sigui declarat nul. Ell vol una absolució tècnica. Que ja us dic que és una cosa que no passarà perquè Zapatero és un líder polític. I és un dels puntals del govern de Pedro Sánchez, si no el més important puntal. Amb Zapatero està passant el que va passar una mica amb Jordi Pujol. Pujol s'escudava en els fills i Zapatero s'escuda en les filles. Però com que la justícia va trigar tant en el cas de Pujol, doncs la gent ja se n'ha fet una idea del que va passar. I la gent també està jutjant ara Zapatero abans que comenci qualsevol judici contra ell. No hi ha ni un sol argument que el defensi. No hi ha ni un sol argument que l'exculpi. Avui no ha dit res davant de les càmeres de televisió que no hagués dit abans i només ha afegit frases buides de sentit. I això sí, algunes amenaces. Tipus Ábalos, però més educades. Però és la mateixa estratègia que l'Ábalos. Si jo parlo, si jo parlo. Les joies. No em diu res. I diu que no em diu res sobre les joies per respecte a la justícia. Però com que no dius res sobre les joies per respecte a la justícia? Quina idea del respecte és aquesta? Diu que era un regal de cortesia i que la seva intenció no era defraudar el fisc. No. La seva intenció no era defraudar Hisenda, però tenies com a mínim 1.300.000 euros en una caixa forta que no l'has declarat. És a dir, la gent no és idiota. La gent no és idiota, la gent està molt cansada. Perquè no és un altre, és un darrere l'altre. És un festival de lladres, de cínics, de mentiders, d'impostors, que demostren que no hi ha ni dreta ni esquerra, sinó que només hi ha dues classes. La classe dels polítics i els altres. I els polítics són una gent que fa la seva vida, que va anar a la seva i que tiren de la rifeta. Qui no tira de la rifeta i ara ens parlarà és el nostre amic Joan Marc Passada. Com prova, Jordi? Bé. No te n'afartes de parlar del president sinistre de Catalunya o del Zapatero amb la calor que fa? Jo t'asseguro que m'agradaria parlar d'altres coses. Tranquil, perquè et porto una bona notícia com cal. Fresca i regalada, sobretot ara a l'estiu. Quan hem d'aguantar aquesta insuportable xubeca?
Es tracta d'una estadística que he trobat a Georgian Maps, Ethnolinguistic and Historical Maps. Es presenta en anglès, però és un creador anònim de continguts digitals de Barcelona que penja a Instagram tota mena de mapes i estadístiques comparades. Te'n porto una perquè l'he trobada inspiradora. Ens fa una breu dissecció dels, i cito textual, territoris amb el més alt percentatge de parlants de català. En uns cercles amb la senyera, algunes retocada amb detalls heràldics regionals, ens mostra d'esquerra a dreta i de dalt a baix 11 parts del país que comença amb les Terres de l'Ebre, Sí, senyor. amb un 83% de catalanoparlants. La regió de València, sense València ciutat, amb un 74% de catalans. Alcoi i Gandia, amb un 73%. Molt bé. Menorca i Catalunya Central, amb un 68%. Alt Pirineu i Aran, amb un 60%. Regió de Castelló, amb un 55,7%. Ponent de Lleida, 59%. Regió de Girona, 54%. Mallorca, excloent Palma, 53%. I Franja d'Aragó, 52%. Realment, Jordi, qui no es consola és perquè no vol. I jo vaig a preparar-me un altre Negroni. Apa, siau! Gràcies, Joan Marc. Com ens agraden els Negroni amb aquesta calorassa, Gràcies per les teves bones notícies, gràcies als nostres oients, gràcies per la vostra col·laboració econòmica, les vostres subscripcions. Demà en tindrem més i en tindrem per tothom. Ens en sortirem, sempre us ho dic, i crec. Sóc aquí, disconforme amb el content, l'os de la música.